Aquest proper diumenge 28 de maig es disputarà a la Roca del Vallès la segona edició del partit solidari Polseres Candela. Una jornada d'handbol que enfrontarà Felmar Balomano La Roca i CAC 7 Balomano Granollers a partir de les 6 de la tarda i a Balomano La Roca i Fraikin Balomano Granollers a 8:15. Un esdeveniment esportiu i solidari que va ser presentat ahir al vespre a l'Ajuntament Roquerol i que comptarà amb el suport del consistori. La voluntat de la Roca com a poble és de poder ajudar i la petita aportació que nosaltres podem fer és això, és deixant unes instal·lacions i posant-ho tot fàcil per les dues entitats. No? Que si ells es posen d'acord i ho tenen bé, que nosaltres no siguem cap escull. No? Una jornada que espera repetir l'èxit de l'edició de l'any passat i que donarà tot el que recapti a la investigació del càncer infantil a través de l'Hospital Sant Joan de Déu. Una jornada d'handbol solidari que s'havia de realitzar el mes de gener, però que ha hagut d'esperar fins ara pels compromisos dels diferents equips en joc. Sí que és veritat que ha costat molt de trobar la data, doncs com parlàvem l'altre dia, per la bona campanya que han fet tant el Balomano Granollers com el BM La Roca. Finalment s'ha pogut trobar la data, que també és positiva perquè crec que ja han acabat temporada tant un equip com el masculí com el femení, i amb la qual jo crec que serà un ambient encara més festiu i es podran deixar anar. El pavelló nou de la Roca serà l'escenari per segon any d'aquesta jornada solidària que no seria possible sense la col·laboració del Balomano La Roca, el Club Balomano Granollers i les diferents empreses patrocinadores. Donar les gràcies a les empreses que han col·laborat a realitzar aquest acte, en concret per la meva part a Sarsa, ja que bueno, van apostar per aquest partit des d'un bon principi, des del gener, que potser sabia que s'havia de fer el partit, van apostar per nosaltres, col·laborant econòmicament pel partit, i bueno, hem tingut molta paciència perquè els hem canviat de dates contínuament. Una cita ineludible pels amants de l'esport que comptarà, a més, amb la col·laboració de l'Escola de Ball Suaga, que tot i no poder participar activament en la jornada pels seus compromisos competitius aquest cap de setmana, sí que ha volgut participar amb una donació econòmica. I és que la suma d'esforços és el que ha ajudat a l'associació Polseres Candela a recaptar fins a 1 milió d'euros en els seus 3 anys de vida.